Abans de marxar d'Erevan, volem visitar Sotsernalaberd, un monument dedicat a les víctimes del genocidi armeni construït dalt d'un turó. El dia és gris. Només entrar ens corprèn l'expressió de les cares de les persones que en surten. Ho diuen tot. La música de fons que s'hi escolta ens posa en situació. Caminem al costat dels arbres plantats per la immensa majoria de països del món. Busquem el d'Espanya. No hi és. Espanya és un dels pocs països que no ha reconegut el genocidi armeni. En canvi, sí que ho han fet els parlaments de Catalunya i el País Basc. Al fons es veu l'estela de 44 metres feta en basalt, assenyala cap al cel i simbolitza el renéixer del poble armeni. L'entorn imposa. L'escultura de l'horror està representat per aquesta mare que protegeix el seu fill fugint d'una persecució implacable. Baixem al Museu de l'Holocaust. Les imatges no necessiten comentari. El drama es fa palès en cada fotografia, en cada imatge. Com va començar la tragèdia? A la nit del 24 d'abril de 1915, la policia rep l'ordre d'arrestar a més de 200 persones pertanyents a la classe mitjana i alta de la societat armènia de la capital turca, Istanbul. Diputats, periodistes, professors, metges, comerciants i banquers. Mig any abans, l'Imperi Otomà havia decidit participar en la Primera Guerra Mundial i les coses no els anaren massa bé. Els detinguts se'ls acusa de col·laboració amb l'enemic. També s'empresona els armenis de les classes altes a altres ciutats de la província. Per intimidar la població, es tortura i executa públicament els presoners. Aquests fets delictius són el preludi de les autèntiques massacres, de l'intent d'extermini de tot un poble. Fins al segle XIX, els armenis havien aconseguit una posició social alta en molts sectors de la societat de l'Imperi Otomà. Això provocà enveja. Tot i això, durant segles, els membres d'aquest poble cristià, així com d'altres de confessió no musulmana, els era vedat l'accés a llocs de responsabilitat pública de l'Estat, però sí arribaren a fruir un nivell de benestar bastant alt. Tant a la regió oriental de l'altiplà de l'Anatòlia com a Istanbul, els armenis controlaven importants sectors de l'economia i tingueren gran protagonisme en la modernització i la cultura turca. Després de diversos revessos polítics i militars, el soldà Abdulhamid II comença a donar la culpa de tot el que succeïa als cristians armenis. A l'any 1913, els líders del Comitè d'Unió i Progrés, Enver Pacha, Kemal Pacha i Talat Bey, prenen el poder polític en un cop d'estat. La figura del soldà és purament decorativa. El nou triumvirat exerceix un poder dictatorial. Impregnats d'un nacionalisme fanàtic i encegats pel desmembrament del territori turc, els tres paixàs es van proposar com a objectiu la unió de tots els pobles turcòfons i l'homogeneïtzació total del país, un projecte en el qual la singularitat armènia no hi tenia cabuda, i contribuïren la mala situació política i econòmica i també la reclamació dels armenis d'un estat propi. El nou poder
està convençut de la superioritat de la nació turca sobre els altres pobles i en el seu projecte d'estat. Només hi tenen cabuda els turcs musulmans purs. El ministre de l'Interior, Talat, decreta als governadors de les províncies la deportació als deserts de Síria i Mesopotàmia de tota la població armènia resident a l'Imperi Otomà, amb la intenció inequívoca de congregar i assassinar tots els homes armenis adults i adolescents. Les dones i els nens havien de ser portats a llocs inhòspits. La fam, la set, el fred i les malalties farien la resta. Així, els cossos de seguretat reuneixen a la població armènia dels pobles de l'Anatòlia i els envien en combois de deportats amb una forta vigilància fins a Alep. Les caravanes de la mort estan composades per fins a 10.000 persones que havien de caminar fins a 600 quilòmetres fins al seu destí. Tant els diplomàtics alemanys i americans no es cansen d'enviar informes del que està succeint. No obstant això, els governs decideixen no intervenir, al·legant assumptes interns. En el fons, eren interessos polítics. A les acaballes de 1916, els dirigents otomans acaben les campanyes d'extermini i comencen a esborrar les empremtes i proves dels seus crims. A l'Anatòlia ja no hi viu pràcticament cap armeni. Segons estimacions dels més de 1.200.000 de deportats, uns 700.000 perden la vida a les marxes de la mort i uns altres 300.000 són víctimes de les pèssimes condicions als campaments. Molts pocs aconsegueixen sobreviure i amagar-se a les ciutats més populoses de Síria. En acabar la Primera Guerra Mundial, les potències vencedores occidentals van exigir tribunals per jutjar els responsables. Per rentar la cara, el nou soldat Mehmed VI designa un tribunal especial a Estambul que sentencia a mort a 17 implicats. Només es porten a terme 3 execucions. El 31 de març de 1923, amb la fundació de la moderna República de Turquia, el que serà el seu primer president, Kemal Atatürk, concedeix una amnistia a tots els condemnats per genocidi. Els 3 principals responsables, Talat Bey, ministre de l'Interior, Kemal Pasha, ministre de Marina i governador de Síria, i Enver Pasha, ministre de la Guerra, havien aconseguit evitar les execucions i exiliar-se a Alemanya. Més tard, un altre nefast personatge alemany, Adolf Hitler, i davant de l'escassa repercussió que tingué el genocidi va dir: «Qui recorda els armenis?» La massacre dels armenis és considerat com el primer genocidi sistemàtic de milions de persones del segle XX. Va ser un acte criminal d'enormes dimensions ordenat pel govern dels joves turcs de l'Imperi Otomà. Així, els principals responsables quedarien en la impunitat. Perquè això no passés, es va crear la Federació Revolucionària Armènia, que elegia Soghomon Tehlirian per a formar part de l'Operació Nèmesis, un grup format per venjar el 1,5 milió d'armenis morts en el genocidi. Ell va ser triat per portar a terme l'assassinat de Talat Pasha, exministre de l'Interior. Talat Pasha és considerat l'arquitecte principal del genocidi armeni. El 15 de maig de 1921,
Telerian va assassinar a Talat Pasha a Berlín. Podem veure la recreació que en va fer Cinétef Art France. Le 15 mars 1921, à Berlin, un homme est abattu d'une balle dans la tête en pleine rue. Le tireur, un jeune étudiant en mécanique, est arrêté quelques minutes. Telerian va reconèixer fàcilment que havia matat a Talat Pasha, però no es considerava un assassí. En el seu judici d'assassinat, l'advocat de Telerian es va centrar en les atrocitats de genocidi i l'impacte que això va tenir en Telerian. Un jurat el va absoldre d'assassinat, atribuint les seves accions a la bogeria temporal causada per les seves experiències en el genocidi. Els altres dos responsables, Kemal, també cau víctima en l'operació Nèmesi, juntament amb altres responsables, i Enver Pacha en una acció de guerra. Avui, Sogomon Telerian és venerat pels armenis com un heroi nacional. Tornem ara al memorial. Les 12 grans lloses fetes de basalt gris representen les 12 províncies perdudes que estan ara sota domini turc. L'interior la presideix la flama eterna, símbol de pau perpetu. Una família procedent de la diàspora està entrant. Ells també venen a resar pels seus familiars, víctimes del genocidi. El monument fou creat l'any 1965. Charles Aznavour, armeni de la diàspora, va gravar el 2006 en aquell lloc la cançó que ara reproduïm, que composà en memòria del genocidi. Ils sont tombés sans trop savoir pourquoi, hommes, femmes et enfants qui ne voulaient que vivre, avec des gestes lourds comme des hommes ivres, mutilés, massacrés, les yeux ouverts d'effroi. Ils sont tombés en invoquant leur Dieu au seuil de leur église, où le pas de leur porte, en troupeau de désert, titubant en corte, terrassé par la soif, la faim, le fer, le feu. Nul n'éleva la voix dans un monde euphorique, tandis que croupissait un peuple dans son sang. L'Europe découvrait le jazz et sa musique, les plaintes des trompettes couvraient les cris d'enfants. Ils sont tombés uniquement sans bruit, par milliers,
par millions, sans que le monde bouge, devenant un instant minuscule fleur rouge, recouvert par un vent de sable, et puis d'oubli. Ils sont tombés, les yeux pleins de soleil, comme un oiseau qu'envole une balle fracasse, pour mourir n'importe où et sans laisser de traces, ignorés, oubliés dans leur dernier sommeil. Ils sont tombés en croyant ingénus que leurs enfants pourraient continuer leur enfance, qu'un jour ils fouleraient des terres d'espérance dans des pays ouverts d'hommes aux mains tendues. Moi, je suis de ce peuple qui dort sans sépulture, qui a choisi de mourir sans abdiquer sa foi, qui n'a jamais baissé la tête sous l'injure, qui survit malgré tout et qui ne se plaint pas. Ils sont tombés pour entrer dans la nuit éternelle des temps. Au bout de leur courage, la mort les a frappés sans demander de rage, puisqu'ils étaient fautifs d'être enfants d'Amélie. Són els últims moments a la capital. No tot és meravellós. Els barris suburbials mostren la pàtina de l'antiga Unió Soviètica, mentre ens arribem a un altre monestir, el de Sakhmosabank. Armènia és un petit país i les distàncies curtes. Tot i això, els accidents geogràfics són nombrosos. Voregem ara el canó de Kasak, a la província d'Aragatson. Al monestir anomenat dels Salms no hi ha presència turística. Està just al costat del penya-segat. El lloc és d'una gran majestat. El monestir del segle XIII, dedicat a la Mare de Déu, el va erigir el príncep Batxutia el 1215 i té especial interès per la seva estructura arquitectònica. Junt a l'atri d'entrada també hi ha la biblioteca i capelles laterals. El cor de la mateixa església està il·luminada per la claror diürna procedent de la cúpula cilíndrica. Aquí trobem una de les claus per entendre l'arquitectura religiosa a Armènia. Els monjos hi van compondre valuosos manuscrits i esplèndides miniatures. Alguns encara es conserven al Museu de Manuscrits d'Erevan. Tot i els pocs visitants, no desaprofiten l'oportunitat per poder vendre els seus productes artesanals.
Per accedir a aquest lloc no hi ha altra opció que llogar un taxi. Estic convençut que aquesta és la darrera marxutka que hi va arribar. Podríem anar caminant pel penya-segat per arribar a l'altre monestir de Hovanavank, que és només a 5 quilòmetres, però el temps no acompanya. Els dos, tot i ser petits, si els comparem amb altres complexos religiosos, formen una estampa perfecta, ancorats dalt del canó que els confereix singularitat. Hovanavank està considerat com un dels temples cristians més antics de la religió. La primera pedra es va col·locar al segle IV, segons la llegenda, pel propi Sant Gregori l'Il·luminador, tot i que la forma actual la va donar el príncep Bache Bachotian a les primeries del segle XIII. Aquesta és considerada com una de les esglésies més boniques d'Armènia. El complex inclou l'església basilical de Sant Joan Baptista. Uns enormes càtxers són al costat de l'església, en un espai encara verge, on al fons podem veure el món Ararat. Mentre abandonem el recinte, observem una munió de pedres treballades que esperen pacientment l'arribada dels arqueòlegs perquè composin el trencaclosques. En Bahan, el nostre xofer, ens dona una sorpresa. Ens porta al carreró de l'alfabet. Aquí són representades totes les lletres de l'alfabet armeni. Al fons, la imatge del seu inventor, el monjo Mesro Mashots. L'armeni no és solament una llengua molt antiga, sinó que és també una branca independent de les llengües indoeuropees, per tant, diferent de qualsevol altra llengua del món. Cap al nord i enmig de boscos frondosos hi ha Dilijan, la que anomenen la Suïssa Armènia, una ciutat pintoresca que conserva alguns edificis d'arquitectura tradicional. En aquesta part, que ha estat restaurada, hi treballen artesans com aquest, que elaboren fusta, els coneguts càtxers, que podem veure arreu del país. El dia és gris. El nostre guia improvisat, en Vitale, ens ensenya el petit amfiteatre on s'hi fan representacions variades a l'estiu, quan el clima es mostra més benigne.
La ciutat està dins el Parc Natural de Dilijan i a pocs quilòmetres hi ha històrics monestirs com aquest, el de Goshavan, que fou un important centre cultural i religiós a l'edat mitjana. Es va fundar el 1188 i el seu màxim prestigi vingué de la mà del major erudit i teòleg de l'època, Mikitar Ghosh. Aquest personatge fou tan important que decidiren posar-li el seu nom. L'expressió Ghosh també vol dir cassó, on hi posaven el blat, i aquí també es fa un paral·lelisme amb la història de Josep, els 7 anys d'abundància i els altres 7 de sequera. El complex és format per diverses esglésies i departaments. Hem entrat al gàbit o atri de Sant Adbasatsin, que mostra ja una ciència arquitectònica avançada per l'època. La petita església de Sant Gregori l'Il·luminador ofereix a la seva façana una autèntica filigrana en pedra. És el caixer que hi ha a l'esquerra que destaca sobre la resta. És un dels exemples més complexes existents. Els ornaments de puntes, tallats finament, estan disposats en capes amb un treball finíssim. D'aquí ve el nom del caixer, d'agulla de ganxet. L'interior és auster. Tot i això, es nota l'interès, com a l'entrada, en mostrar la gran qualitat dels mestres en el treball de la pedra. Darrere mateix hi ha l'església de Sant Gregori, un altre Sant Gregori, on al davant també hi ha 2 caixers de grans dimensions. Molts edificis estan en un estat latent de restauració i on la pedra era el material, a les cúpules, hi podem veure solucions provisionals. El més singular és l'estructura del campanar. Té 2 pisos i a la planta baixa hi havia una biblioteca. Va influir en els dissenys de les esglésies sepulcrals de 2 pisos de Yegabad i Norabank. A pocs quilòmetres i en un recorregut que es podria fer a peu, hi ha un altre monestir, el de Agartsin, amagat enmig dels boscos del Parc Nacional. El primer que es veu és l'enorme cúpula que forma el con de l'església de Surp Abastarsin del segle XIII, sota el patrocini de la dinastia dels Bagràtides. Aquí es dona un fet ben curiós, i és sobre la seva restauració, perquè aquesta ha estat patrocinada pel soldat musulmà Mohammed al-Qasim de Sharjah i que s'inicià l'any 2011. L'església de Sant Gregori és la més antiga. L'atri és de planta quadrada, amb 4 pilars a l'interior units per arcs de mig punt, entre els quals hi ha una llanterna octogonal. Té adossada una petita construcció, una cambra sepulcral de la família dels Bagràtides.
La placa indica que aquí hi ha les tombes dels reis Asbat i Gakik i 3 prínceps de la dinastia Bagratuni. Darrere de l'església de Sant Gregori hi ha la petita de Sant Esteve, amb una estructura similar a les anteriors. Es pot apreciar un rellotge de sol i, de nou, el treball dels artesans en la pedra. Uns joves russos s'ho passen d'allò més bé al voltant d'aquest enorme arbre sec i cremat. L'església de la Mare de Déu és la més gran i important del conjunt monàstic. A la façana de llevant hi ha un relleu que té la particularitat que, en comptes dels 2 prínceps donants, hi mostra a 2 monjos amb un model de l'església i un colom entremig. Anem per la carretera que forma part de l'antiga ruta de la seda per arribar a Alaverdi. Pel camí fem una parada a uns pobles ben peculiars. Són els de Filetovo i Lermontovo. En aquests punts, situats en una zona inhòspita i molt freda, hi viuen els volcans, que traduïts del rus vol dir bevedors de llet. És el nom que reben aquestes sectes espirituals cristianes en l'àmbit de la nació russa. Les seves tradicions no reben la benedicció de l'Església Ortodoxa, no són fàcils de trobar, prefereixen viure discretament, apartats de la civilització i les mirades de la gent. S'autoanomenen cristians espirituals i associen la Bíblia amb la llet espiritual que nodreix l'ànima humana i per aquest motiu se'ls anomena bevedors de llet o homes de llet. La paraula molocó vol dir llet en rus. No reconeixen sants ni icones, no tenen clero ni sagraments i fan la seva pròpia interpretació de Crist i la Trinitat. Conserven la llengua russa, es dediquen a l'agricultura bàsicament i no beuen alcohol ni fumen, són gent treballadora i honesta, són pacifistes i es neguen a fer el servei militar. Tenen una organització comunitària i celebren reunions espirituals. A finals del segle XVIII són considerats heretges i separats de l'Església russa, i per aquest motiu van ser perseguits i s'exiliaren a moltes parts del món, i a Armènia ho feren en aquests pobles. És difícil de veure gent pel carrer en aquesta hora, ja que tots estan treballant. Podem dir que estem de sort de trobar aquesta dona vella, que es mostra en tot moment amable, tot i que l'idioma no ens permet entendre'ns. Arribem a Alaverdi, una ciutat minera construïda a la vessant del riu Dedeb, responsable del profund canó que l'ha convertit en un pas estratègic que enllaça amb els països veïns. Aquí passa la línia fèrria que uneix el país amb Geòrgia i l'Azerbaidjan. És la capçalera de la zona i el seu principal nus de comunicacions.
Des d'aquí continua la carretera que connecta amb Geòrgia. El pas elevat travessa la via del tren. La ciutat és construïda a la vessant del canó. A baix hi ha la parada de les marxutques i que gràcies a elles arribem a qualsevol punt del país. No es tracta de cap volcà, la fumarola enmig de les muntanyes. És una fàbrica per a la transformació del coure. L'activitat minera ha tingut històricament una gran rellevància. En temps del domini tsarista, va arribar a subministrar-ne la quarta part de les necessitats de l'imperi rus. També hi ha mines d'altres minerals, entre ells d'or. El riu baixa amb força. En altres temps havia estat font d'energia elèctrica. Amb la marxutka hem arribat al poble de Sanahin, a poca distància de la Verdi, des d'on abans s'hi podia accedir en funicular, però ja no funciona. Tenim mitja hora caminant fins al monestir de Sanahin. Ens fixem en aquest hort i la família que ens ha vist ens convida a entrar. És un matrimoni jubilat que té els fills a la capital. Ens ofereixen esmorzar, tot i que els diem que ja ho hem fet, hem de menjar una altra vegada. Han insistit en que tastem les seves conserves. La comunicació és difícil. Ens diuen si per-ruski, que vol dir si parlem rus. Ens acomiaden a la porta, mentre arribem al monestir declarat per la UNESCO Patrimoni de la Humanitat. El complexe ocupa 2 hectàrees, amb 3 esglésies, un campanar, biblioteca, un pòrtic, mausoleus i enterraments regis, fet que indica la rellevància del lloc. L'estat decadent, el silenci i foscor transmeten una sensació de calma. El nom de Sanahin té una traducció ben curiosa. Vol dir, aquest és més antic que aquell, fent referència a l'altre, el de Hakbat, que només l'avantatge en 45 anys en antiguitat. No és fins al segle XII que comencen a construir-se els porxos característics d'aquestes esglésies armènies, els gàbits. El de l'església de Sant Salvador fou construït el 1181, pagat per la família real. És un exemple pioner d'edificacions amb 4 columnes centrals basat en les cases particulars armènies. Les columnes estan unides per arcs i enmig hi neix una cúpula semiesfèrica amb una llanterna. Anem caminant pel paviment damunt de làpides sepulcrals amb uns gravats amb figures humanes estilitzades. Year 1201, and as you see, it's much bigger than the church, always, because these semi-religious places were bigger. La capella de Sant Gregori és la més petita. Exteriorment és de planta circular i té un portal senzillament decorat. La trobem en estat de restauració. Dalt, sota la teulada, es pot observar treballat en pedra la representació dels donants, els prínceps de la dinastia Bragàtida. Es poden apreciar fins detalls a la façana fruit de l'enginy dels artesans de la pedra.
La biblioteca és avui el magatzem d'un recull de pedres treballades, esperant el moment d'ocupar el lloc que els pertoca. Va ser bàsica en la important escola a l'edat mitjana, on s'impartien classes de gramàtica, retòrica, lògica, matemàtiques, astronomia i música. Un segle més tard es va construir el campanar. Tornem per un camí vorejat d'horts per arribar a un curiós museu, el Mikoyan. Els Mikoyan eren dos germans que van tenir càrrecs importants dins la Unió Soviètica. Artyom va ser l'enginyer que va dissenyar l'avió MiG que podem observar a l'entrada del museu. L'altre germà, Anastas, va sobreviure durant 60 anys al Politburó, que és molt dir, durant el règim de Stalin. Volem entrar al museu, però no està disponible per raons òbvies. La tornada és entretinguda. Les vaques, encuriosides, potser es pregunten què hi venim a fer al seu terreny. Un cop al poble, veiem una vella marzutka, amb els dipòsits de gas dalt la capota, però no serà aquesta amb la que tornarem. El monestir de Haghpat és el germà jove de Sanahin, que acabem de visitar. Diuen els experts que els dos són treballs de mestres de la mateixa escola. Segons una llegenda, un pare i el seu fill, que eren els constructors del monestir de Sanahin, un dia van tenir una greu discussió i el fill ofès va marxar, deixant sol el seu pare. Un príncep li va encarregar al fill la construcció d'aquest santuari i ell acceptà. Quan el pare se n'assabentà, hi va anar i mentre examinava el treball amb molta cura, davant d'una multitud expectant, posà un peu sobre un dels murs i va dir «Haghpat», que vol dir mur ferm. A continuació, pare i fill s'abraçaren i es reconciliaren. Quan girem la vista cap a la volta, veiem la utilització original de la tècnica dels arcs creuats, la mateixa que hem vist a Sanahin. L'art de la pedra tallada, la mateixa en què els artistes construeixen els càtxers, la retrobem arreu, on la qualitat és remarcable. La devoció a la Mare de Déu és present en tots els monestirs, i en aquest cas tampoc pot faltar. Tot i l'absència d'elements superflus, l'austeritat és un valor. Al Gàbit, igual que a Sanahin, hi veiem les làpides on s'hi enterraven les famílies benestants. L'església de la Santa Senyal és la més antiga, és de l'any 976. A la façana oriental i sota la cúpula hi són representats els dos fills de la reina, Esmbat i Gurgen, amb la maqueta de l'església a les seves mans. Esmbat, com a rei d'Armènia, porta un turbant enorme, atorgat pels califes. Gurgen, sent rei d'una regió més petita, el porta més reduït. En general, els atris o gàbits armenis
eren construïts al davant de les esglésies dels monestirs. Són sales que poden tenir moltes utilitats, però la funció més habitual és la litúrgia, on romania la gent no batejada que hi seguia la missa, car no tenien dret a entrar a l'església. A part d'aquesta utilitat, podien ser sales de reunions, aules i sepultures. El campanar té una solució original. El primer nivell és cruciforme i els seus costats estan tallats per les trompes d'estalactita. Aquest serveix de base per al segon nivell octogonal, coronat amb una rotonda. Aquesta és una zona on es produeixen terratrèmols amb una certa freqüència. Per això, a la construcció s'hi va aplicar elements antisísmics, com són les pedres estivades en la tècnica de cua de Milà. El conjunt monàstic va tenir una funció defensiva i el refectori formava part de la muralla. És una sala llarga, rectangular, dividida en dues sales quadrades gràcies a les voluminoses columnes centrals. Cada una d'elles té la mateixa fórmula de la cúpula, o sigui, sostinguda, com hem dit, per arcs creuats i il·luminada per una claraboia al centre. La pedra circular amb un forat al centre tenia la funció de recollir l'aigua que s'escolava per la claraboia amb finalitats rituals. No han tingut massa escrúpols en utilitzar una làpida sepulcral en construir l'escala. Entrem ara a la galeria molt poblada de jàquers i altres inscripcions i creus gravades a la paret de pedra. Al terra hi ha unes grans lloses, algunes són làpides funeràries. Observem un dels jàquers menys comuns. Hi apareix la imatge del Crist crucificat. Va ser feta l'any 1273 per encàrrec del príncep Sadun Arstuni i s'anomena del Sant Salvador. S'hi representa el descens de Crist, Maria i Sant Joan Baptista a dreta i esquerra, Josep d'Arimatea amb Nicodem al peu de la creu, a sota el mont Gòlgota. Dalt, amb la inscripció INRI, hi ha dos rosetons que simbolitzen el sol i la lluna. També hi tenen cabuda els 12 apòstols, 6 a cada costat. I a dalt, completant la història, s'hi representa l'Ascensió. Posem combustible. Hem de baixar del vehicle perquè es tracta d'una recàrrega de gas. Ara anem cap a un indret preeminent on l'ecologia pren protagonisme i on s'ha fet plantacions i conservació d'arbres d'unes determinades característiques. El conductor es para dalt del canó perquè puguem apreciar el riu i la ciutat de Laverty i a la vegada observem la tortuosa carretera que hem agafat per arribar fins aquí. Som a l'Arboreto de Stefanivan, a la província de Lori. El parc va ser fundat l'any 1931 per l'enginyer polonès Edmund Leonowicz. Té 35 hectàrees en total, dels quals 17 són bosc natural i 15 d'arbres ornamentals.
L'Stepanavand Dendropark es compon de boscos de fulla caduca i plantacions ornamentals amb i espècimens d'origen salvatge. La majoria van ser adquirits d'altres jardins botànics com a part de programes internacionals d'intercanvi amb el Jardí Botànic de Tbilisi, Kiev, Crimea, Leningrad i Moscou, així com el Far West. També se'n van obtenir d'Alemanya, França, Portugal, Xina i els Estats Units. Actualment hi ha més de 500 espècies introduïdes. L'arborètum és d'interès per al públic en general, així com per als científics professionals i ecòlegs. Ofereix l'oportunitat d'estudiar les característiques adaptables de diferents plantes a les noves condicions ambientals, realitzar programes de formació per a pràctiques i estudiar la flora pròpia de la regió del Transcaucas. El nostre xòfer ens ha volgut portar a un lloc imprevist, la fortalesa de l'Orivert del segle X. Va ser construïda per David Anolin cap a l'any 1000 i al cap de 65 anys es convertí en la capital del regne de l'Ori. Avui, en un estat lamentable d'abandó, mostra encara el que va ser, situada en un territori delimitat per unes profundes goles entre els rius Mishan i Zoraguet. Situada a 1.516 metres sobre el nivell del mar, estava rodejada per murs dels quals només se'n conserven els fonaments. Menjada per la vegetació, podem endevinar pel càtxer de l'entrada que aquesta era l'església. L'any 1238 va ser assetjada i capturada pels mongols i despietadament saquejada. La gent del poble la va anar abandonant a poc i a finals del segle XVIII, a l'emplaçament de la poderosa fortalesa, no quedava més que un petit poble, que al segle XX va quedar totalment deshabitat. Tornem a Laverdi. El riu baixa amb molta alegria. Circulem per una carretera amb moltes corbes. Pugem de nou dalt del canó per arribar al poble d'Otzun. A l'entrada ens rep la imponent imatge de Sant Gregori l'il·luminador, present arreu del país, i a pocs centenars de metres l'església d'Otzun del segle VI i VII. L'imponent església ha estat restaurada recentment. De fet, encara s'hi està treballant, i podem veure els operaris que estan desenterrant làpides on hi era enterrat el clergat. En realitat, aquest és un monument funerari, un dels dos que hi ha a Armènia. D'aquesta estranya estructura, alguns diuen que és un monument funerari, d'altres que és una inspiració a la fertilitat. Que cadascú prengui el partit que vulgui. No sabem massa bé per què els operaris estan tan contents, però estan realitzant una feina molt delicada i requereix molta paciència. En la reconstrucció d'aquesta arcada estan buscant l'última peça que encaixi perfectament per completar l'arc. No és tan fàcil, hauran de fer més intents.
no ha funcionat. En el munt de pedres hauran de trobar la que s'ajusti perfectament i provar de nou. La feina pot durar tot el dia. Ells també descansen, ho deixem aquí. En un proper viatge, si tornem, segurament veurem la feina acabada. El sostre de l'església és de volta de canó i 4 columnes donen suport al tambor. El passat comunista es fa palès en aquesta petita construcció. La falç i el martell resten per a la història. Tornem cap al poble, vorejat per avellaners. Un vehicle ens anuncia la celebració d'unes noces. Mentre esperem l'arribada de la marxutka, observem els camps i els horts d'aquest poble que viu de l'agricultura. Ens encaminem cap al petit poble d'Agtala. Observem una xemeneia mirant al cel. És la fàbrica de producció de coure més antiga del Caucas, fundada el 1763. Ben a prop hi ha la fortalesa d'Agtala, i que tot i no ser prou coneguda, té una de les esglésies més insòlites del país, amb una de les col·leccions més rellevants de frescos. Agtala es pot considerar com una de les portes del nord d'Armènia. Els murs indiquen clarament la seva funció defensiva. Van jugar un important paper per protegir les regions septentrionals i les comunicacions entre Geòrgia i Armènia. Està protegida per uns profunds canyons, talment com si fos una península. Les parts per on s'hi accedeix és protegida per torres de defensa. L'església de la Verge Maria ocupa el centre de la fortalesa. És una basílica cupulada on hi destaca una rica iconografia de gran varietat cromàtica. Els murals són una de les millors mostres de l'art bizantí fora de les fronteres de Bizanci, on el color predominant és el blau, típicament bizantí. Les solucions temàtiques però són pròpies d'Armènia. S'hi representen escenes de l'Antic i Nou Testament, així com també sants com l'inefable Sant Gregori l'Il·luminador. Impressiona la imatge de la Verge amb el nen Jesús a dalt la cúpula. Els murals han estat greument deteriorats i no tots han sobreviscut. Alguns foren restaurats l'any 1979. El santuari comparteix història amb l'església georgiana. Potser per això la imatge més important és, curiosament, la de la reina Tamara de Geòrgia.
Hi ha constància que l'any 301 ja hi existia un temple pagà, i l'actual fou construït l'any 1188. Les creus de les façanes són les més grans del territori. En la construcció es tingueren en compte els condicionants sísmics, fet que li ha donat més resistència quan hi ha hagut moviments telúrics. A les acaballes del segle XIX, l'enginyer francès Jacques Morgan, en fer unes excavacions, es van trobar més de 200 coves que guardaven caixes de pedra que contenien armes i joies. El lloc ha estat escenari natural per rodatge de pel·lícules, entre elles El color de la granada. Prop de l'entrada hi ha dos anells de grans dimensions. Diu una antiga llegenda que el rei Artaxerxes va anar a inspeccionar uns treballs en una fàbrica propera. Un dels oficials va quedar meravellat en veure l'anell que portava i en va dibuixar un a l'aire. El rei, impressionat, li va regalar el seu. I és per aquest motiu que l'any 2010 van crear aquest monument en dos anells, el primer monument als anells de compromís. A aquesta zona de gran riquesa minera també n'hi ha d'or. Aquests nens ens porten unes pedres auríferes a canvi d'una propina. El viatge s'acaba. Ens n'anem cap a Geòrgia. Passem la frontera a peu. A l'altre cantó, una marzouka ens portarà a Tbilisi, però aquest ja és un altre reportatge.